un divendres l'Elisabet, la nostra supervisora, va demanar voluntaris perquè anessin a treballar a la UCI. Penso que van sortir 8, bueno, 10 o 12 persones voluntàries, de les quals al final vam anar 8 persones, 4 parelles, i això va ser un divendres, i ja la primera parella, penso que el mateix divendres a la nit ja se'n va anar, altres dissabtes, altres diumenge, i penso que nosaltres dilluns. Durant les 8 setmanes que vam estar durant la primera onada, et diria que pràcticament les 3 primeres setmanes vam fer moltes tasques d'infermeria, ajudar a infermeria, fer els pronos i despronos amb tot l'equip mèdic, i potser a partir de la tercera o quarta setmana ja vam fer més feina de fisio, sobretot fisiomotriu, mobilitzar, evitar rigideses, començar a activar el pacient quan comença a estar conscient. Llavors els fisios nostres que estan formats en respiratòria, doncs també a partir de les últimes setmanes ja començar a fer la fisio respiratòria tan important. I va ser un canvi important. Per una banda, maco, però molt intens. Allà és un ambient molt nou, molt desconegut, sobretot per mi. Jo havia treballat en ambient hospitalari fa 15 anys, a Sant Antoni, però clar, no deixa de ser el mateix. I la visió que tenia de la UCI, pensava que es podia semblar a unes urgències, i no s'assembla res a unes urgències, perquè es treballa, s'ha de treballar amb una calma i amb un control. Jo pensava que era tot com molt boig, i no és gens boig, sinó que està tot molt controlat, es prenen les decisions, es pren tot el temps que sigui necessari per fer qualsevol actuació. Va ser una situació complicada. Per una banda, una situació i una experiència molt enriquidora, el fet de treballar amb un equip, bueno, una professionalitat màxima, amb un tractar al pacient exquisit, vull dir, amb una cura màxima del pacient, però per altra banda una experiència molt dura, vull dir, això és innegable. Hi havia una mortalitat molt alta les 2-3 primeres setmanes, una mortalitat molt alta, llavors clar, és una experiència molt dura. Però la globalitat és que jo la trobo una experiència molt enriquidora, sobretot per conèixer una faceta, uns companys, uns professionals, un ambient hospitalari i un tracte exquisit i una professionalitat màxima.